per sort ni la creativitat ni l'art estan en crisi. Això ho agraïm perquè en aquests moments, doncs, bueno, benvingut sigui, no només sentim a parlar d'aquesta, d'això i d'això, bueno, doncs no. L'art no està en crisi, com podeu veure en el cas de l'Albert. Com em comentava en Carles, l'Albert va ser l'artista amb el qual ens vam llançar en aquesta aventura fa 23 anys. Vam buscar algú que fos de la nostra edat, encara som de la mateixa edat. Tenim 23 anys més, però no som de la mateixa edat. I amb algú parlava, ara quan anàvem fent temps per esperar la presentació, que va comprar quadros en aquella època i dic, què tal l'obra de l'Albert? Aguanta el pas dels anys? Com la veus ara, aquella obra, no? I diu, perfectament. Diu, era una obra que en el seu moment ja ens va cridar l'atenció, la vam comprar, la tenim penjada a casa i en tot cas el que canviarem serà el marc. I diu, doncs bueno, molt bé, bona senyal. Diu, el marc ha passat de moda i cert, l'estètica dels marcs amb aquests anys ha avançat i avui en dia els marcs van a menys fins a arribar a aquesta vegada que no n'hi hem ni posat. Per tant, però bueno, això té una altra explicació. Bé, en tot cas, amb ell, insisteixo, vam començar aquesta aventura i amb ell ens tornem a estar aquí i esperem que durant molt de temps continuem fent-ho. Aquesta vegada aquarel·la. Aquarel·la perquè també ens agradava recuperar el paper una mica com a suport. I recuperar el paper com a suport penjat, sense cap barrera visual, com comentava Carles. Perquè un s'hi pugui apropar i descobrir on neix i fins a on la taca desapareix de l'aigua. L'aquarel·la té aquesta primera intenció que recorda aquells artistes de segles enrere, d'un o dos segles, que feien un bloc de notes i anaven pintant un, passaven full i pintaven un altre i un altre, i això feien un gran exercici de dibuix de primera intenció, i sortia bé o no sortia bé. En tot cas arriscaven molt i tenien que controlar molt bé el que feien, perquè entre altres coses veureu que no es pot rectificar gaire. L'aquarel·la és una taca, s'empapa el paper s'embrut i allà queda, la qual cosa fa que si no es té molt clar aquest exercici, o gastes molts papers, perquè esclar, o bé te'n surts, com és el cas de l'Albert. Ell fa temps va començar aquesta trajectòria d'anar cap al blanc, de deixar que fos el blanc, que fos la primera llum del quadre, de deixar que l'espectador el cabés, de deixar que l'obra ell la comença i amb aquell llenguatge el deixa que la gent es faci el quadre a la seva manera, el qual és una proposta d'un cert atreviment però interessant com a experiència. Bé, l'hem penjada així, insisteixo, l'hem penjada sense vidre, i és maco apropar-s'hi i descobrir això, descobrir aquesta taca d'aigua quan agafa el paper, com neix i com desapareix i com se fusiona amb una altra taca d'aigua. Cal controlar-ho molt bé, i amb això l'Albert és molt hàbil, perquè no arriba a veure mai una sensació de brut de taca, sinó que controla molt bé aquest equilibri d'aquesta barreja, de dosificar-la. Hem posat alguns olis també perquè puguem veure la diferència de l'oli en l'aquarel·la, i ho veureu, que el suport en aquest cas és important, perquè ens marca aquesta sensació de que és més fràgil el paper, és més volàtil, l'obra és més... sembla etèrea, sembla efímera quasi bé, no? En canvi la tela li dona una consistència que no té l'altra. Bé, insisteixo, ens feia gràcia recuperar el paper, ens feia gràcia recuperar l'Albert, i ens feia gràcia presentar aquesta exposició en aquest any precisament que hi haurà una pila de propostes noves, diferents, no? Amb ell ha sigut especialment agradable per això, perquè curiosament és un artista que al llarg d'aquests anys molta gent ha anat comprant obra en diferents èpoques i l'obra ha aguantat el pas del temps. No ha sigut una obra que el temps l'hagi desfasada per l'estètica o per la tècnica, sinó que ha aguantat i avui en dia continua agradant, el qual li dona aquesta solera que donen els artistes quan saben on van i què fan. Per tant, gaudiu de l'obra, gaudiu-ne a poc, quadre a quadre, més que mai cal mirar-la un per un mateix i disfrutar-la, i entrar en aquest llenguatge que l'artista ens proposa, insisteixo, sense cap crisi, i al contrari, amb unes ganes de provocar, de renovar i d'oferir aquesta qualitat també. Per tant, benvingut, et toca a tu.